Tornem-hi, era important. Us estava dient que això de posar-me una careta i agafar un floret em transporta. I em transporta en aquells moments amb els que jo competia, amb els que feia esgrima, amb els que em posava en guàrdia amb la careta i no veia el contrari. Vosaltres us penseu que li veus la cara a l'altre? No. Només sents silenci, només esperes a l'àrbitre que digui endavant. I a partir d'aquí no hi ha més. Has de decidir, has de guanyar. Evidentment, això ens passa amb més coses i amb més qüestions de la nostra vida. Gràcies. Molt bé, i cap on anem? Evidentment, anem camí de la victòria. Davant un oponent, el contrari. I tu, què vols guanyar? I amb esgrima hi ha una frase que és la frase habitual, que és l'atac, la parada i la resposta. I amb salut, també. Amb salut, davant d'una malaltia, tenim un diagnòstic, un tractament i un guariment. I això és l'habitual, això és el que tots estem esperant. Però amb esgrima, tot sovint, si jo faig una esquiva o un contraatac, en aquell moment jo toco. I amb la malaltia, de vegades, les coses no van com esperem. Es cronifica o bé té una finalització inesperada. I el mestre. Jo vaig començar a fer esgrima i el mestre era la meva guia. Era el que m'ensenyava tot. Sobretot m'ensenyava els valors. I amb esgrima, el gran valor és el respecte. El respecte per qui t'ensenya i el respecte pel teu oponent. Amb la derrota i amb la victòria. Nosaltres, quan competim, quan acabem l'assalt, guanyis o perdis, li dones la mà. Això són valors que et serveixen després per tota la teva vida. I amb salut, qui és el nostre confident? El metge. Quan tenim algun problema de salut, aquest desequilibri, aquest trastorn, aquest dolor, el símptoma, ens anem al nostre metge. I què busquem? Busquem una solució. Busquem tornar a recuperar el nostre equilibri. I el gran canvi. Aquestes imatges d'aquí són dels Jocs Olímpics del 36 a Berlín. Era la primera vegada que es tirava elèctric. Fins aleshores, els assalts, els dos tiradors, l'àrbitre i uns vistes. Els vistes miraven si realment es tocava. Deien sí, no, abstenció. I què passava? Doncs que de vegades tu feies el tocat i l'altre aguantava la respiració esperant que li donessin el tocat. I després feia, hosti tu, quin mal que m'ha fet. Quan arriba l'esgrima elèctrica ja manen les llums. Un canvi tecnològic ens ha provocat un canvi de tècnica, de tàctica, de manera de fer esgrima. I arriba el 2.0, a tot arreu. I amb la salut no és diferent. Amb salut, ara ens podem apropar allà on mai havíem pensat. I podem compartir i explicar les nostres experiències de salut amb d'altres. Ara hem passat del jo al nosaltres. Déu-n'hi-do, el percentatge de gent que consulta internet abans o després d'una cita mèdica. I què creieu que busca? Informació sobre malalties, tractaments i prevenció. Aquestes són les tres coses que busca la gent a la xarxa. Però evidentment hi ha una sèrie de barreres. Hi ha una sèrie de barreres que hem d'aprendre i per tant ens hem d'educar tots per vèncer-les. Aquestes barreres, com veieu, és la confiança, la fiabilitat i el risc d'interpretació. Però són barreres que evidentment amb el temps això les passarem. I arriben els mitjans socials, això no para, tu. Aquí és el canvi del canvi. I amb els mitjans socials la gent de cop i volta diu, doncs mira, compartiré experiències de salut i també, bueno, doncs igual puc ajudar algú altre, per què no? Igual que ho faig amb altres facetes de la vida. I amb salut a on anem a buscar? El primer lloc, la Wikipedia. És el primer lloc de moltes coses. Després ja venen Facebook, YouTube i Twitter. Sí? Què creieu que és això?
vaixell pirata. Això és un TAC. Això és un TAC en un hospital infantil de Nova York. I on està el canvi? El canvi és el convertir una sala freda, diagnòstica, sobretot per nens oncològics, en un vaixell pirata. Aquí és el canvi que van fer els de l'Hospital de Nova York, que havien de canviar el seu TAC. I amb General Electric, que era el seu partner tecnològic, van dir, fem-ho diferent, canviem. I va sorgir aquest vaixell pirata, on els nens oncològics, que han de passar forces vegades per aquí, doncs, bueno, diguem-ne que és molt més agradable, no? I la medicina, la salut. En salut, suposo que coneixeu el model clàssic del metge, el model paternalista, el model que vaig jurar jo amb el meu jurament hipocràtic. El metge és l'expert, el pacient no pot opinar, si no sap res. I el pobre pacient marxa de la consulta dient el que vostè digui, doctor. Però això canvia. Arriben uns pacients que volen participar, que volen prendre un paper actiu amb la seva salut. I aquest pacient es vol fer corresponsable amb els professionals que la tenen de la seva salut. Això canvia molt, eh? No és tan fàcil. No fa gaire gràcia, segons qui, que et vingui un malalt amb informació d'internet i posi en dubte o et demani o et qüestioni coses que abans eren molt més senzilles. Prengui això, faci això, apa, tiri. I què passa amb la salut? Quants d'aquí no porteu un dispositiu mòbil que es connecti a internet? No tants. Un. Ei, bé. Què passa? Avui en dia, amb qualsevol dispositiu mòbil, no? El mòbil s'ha convertit en el centre de la nostra vida digital. És l'única cosa per la qual tornaríem a casa, per buscar el mòbil. I des d'allà ho podem fer tot. El mòbil, ja no parlem, el mòbil, amb dispositius que ens permeten fer el que se'n diu el self-monitoring. Jo puc monitoritzar la meva salut. Participo i la part, diguem-ne, potser més sobtada és la personalització amb la salut. Això vol dir que nosaltres ja no parlem de malalties, sinó que parlem d'una persona en particular que pateix una malaltia. Per tant, també és un canvi amb aquest enfoc. I arribem al compartir. El 2013 ha estat declarat l'any del co. El sound of the year és el co. A veure quantes paraules ens en surten amb co. Va, començo jo. Conversar. Cooperar. Col·laborar. Convèncer. Co-crear. Comunicar. Vinga, va, que no pot ser que me la sàpiga totes jo. Convidar. Compartir. Evidentment, amb salut, aquest compartir és compartir amb d'altres com nosaltres, amb d'altres que pateixen el trastorn o d'altres que l'han patit, però el que és cert és que ara tenim tota una comunitat que està al voltant nostre i de la qual passem a formar part. Però què passa? Que amb esgrima, quan tu saps aquella acció de l'atac, la parada i la resposta, al final el que et fa tocar és el sorprendre el contrari. És quan al contrari no s'ho espera. És aquella acció inesperada que fa que, paf, toques. I amb salut també. Aquest és el senyor, amic meu conegut, Dave de Broncar. El Dave, el 2007, va anar al metge. Tenia mal a l'espatlla. Li van fer proves i el metge el va trucar i li va dir, mira Dave, l'espatlla està bé, però hem trobat un atac al teu pulmó que resulta que ve d'un càncer avançat al teu ronyó. La situació no era pas agradable. Què va fer? El que segurament haguessin fet tots avui en dia. Se'n va anar a casa, es va posar a internet i va veure que la seva situació eren 24 mesos de vida. El seu metge li va receptar una comunitat de pacients per allò de, bueno, anem a veure. Aquesta comunitat de pacients li va dir, hi ha un tractament que de vegades funciona. Aquí tens un llistat dels metges al teu voltant que el fan servir. El Dave, avui en dia, els seus 24 mesos són 6 anys i va posant anys a la vida. Aquesta és l'Alison. L'Alison és diabètica i ella porta una bomba d'insulina. Les bombes d'insulina són uns trastets així de petits que es porten normalment a prop de l'abdomen i que porten uns bolos basals d'insulina 24 hores al dia.
Fins aquí hi ha molta gent que ho porta. Però què passa? Que l'Alison s'havia de casar. Heu vist gaires vestits de núvia que digui per diabètiques amb bomba d'insulina a la butxaca? Jo no. Per tant, ella va dir, com que a més m'he de posar insulina després de menjar, em fabrico una butxaca. I això que us ensenya aquí és la butxaca, on duia la bomba i donava el bolus d'insulina a la taula del seu casament. Ho va posar al seu blog i per tant de tres noies avui en dia es casen amb diabetes, bomba d'insulina i sense en recordar-se. I això, el Pepe Damaso és un artista, diagnòstic de càncer, tractament amb radioteràpia. Dies i dies estirat a sota d'aquest accelerador, allà, i mirant al sostre. Aquí podia haver-se curat, cap a casa i no passa res, però va dir, i tota la gent que passi per aquí com jo, què podria fer? Doncs va fer una pintura, que és aquesta, i aquestes pintures estan a dalt al sostre, diu, i encara pel carrer la gent em diu, gràcies, quan estic allà ho passo millor i ho porto molt millor. Però clar, la derrota forma part de la victòria, la mort forma part de la vida. No sempre es guanya. Però sí que és cert que podem afrontar les coses de manera diferent. Aquesta és la Tàlia Castellanos, una nena de Florida amb un diagnòstic terrible, neuroblastoma i leucèmia, massa jove per decidir sobre la seva vida. Va obrir un canal a YouTube on va penjar més de 250 vídeos sobre maquillatge. El maquillatge és la meva perruca, deia. Al moment de la seva mort, com veieu a dalt, tot just abans de fer 14 anys, tenia més de 45 milions de visites. I clar, estem sols, no. L'equip. L'equip al final de la pista, quan fas esgrima, és el que et dona força. Tu saps que si tu ets bo en una cosa, et complementes amb l'altra. I quan et gires, aleshores sí que el sents. I amb Salut és el mateix. Quan ens convertim en pacients impacients, què busquem? Busquem els altres. I per tant, pacients familiars i professionals, compartim espais a on posem en comú com vivim o com portem o com patim o com solucionem la malaltia i el dia a dia. Passions Like Me és una xarxa que surt perquè tres germans, un d'ells és diagnosticat abans dels 30 d'esclerosi lateral amiotròfica, malaltia progressiva fatal. Avui en dia té més de 220.000 membres, més de 2.000 trastorns i han participat en més de 35 estudis clínics publicats. Això és no estar sol. Les altres dues són dues xarxes espanyoles. I al final, després de tot aquest viatge, on arribem? A la victòria. Aquesta és la Vezzali. La Vezzali és la millor floretista del món. Ho ha guanyat tot. I així tot, ella assaboreix aquest moment. Així, jo l'únic que puc fer és agafar la frase d'Andy Warhol, que és el precursor del pop art, i dir-vos que el que cal en aquesta vida és moure's, perquè quan et mous et sents viu. Gràcies.